Caixa Popular t'ofereix la proposta per al cap de setmana. Volem fer-los quatre propostes. Començant pel nord de la Comunitat Valenciana, anem en primer lloc a Benicàssim, on demà dissabte a les 5 de la vesprada tindrà lloc la mitja marató amb un oratge. Després de l'ambient fresquer d'avui, amb temperatures que tendiran a pujar. La temperatura mínima estarà al voltant de 9 graus, amb presència d'alguns intervals de núvols a partir de la vesprada, núvols que no portaran precipitació, i temperatures màximes al voltant de 21-22 graus. Pràcticament durant tot el cap de setmana es mantindrà l'ambient molt suau i l'inici de la pròxima setmana fins i tot pujaran les temperatures amb alternança de núvols i clars, núvols alts que tampoc deixaran precipitació. En segon lloc, anem a la ciutat de València, concretament al barri d'Orriols. De cara a demà dissabte, celebra Imagina Orriols, una proposta on tots els veïns faran un debat que podrà fer-se en este solar de l'ermita de Sant Jeroni, un solar que sempre hi ha molta polèmica al seu voltant i seran els veïns qui podran opinar. D'oratge per al barri d'Orriols, per a la ciutat de València de cara a este cap de setmana, tenen marcats per les temperatures suaus, temperatures que fàcilment arribaran als 22, 23, 24 graus i unes temperatures mínimes que aniran pujant també des 9 graus de demà dissabte als 11 de diumenge. En la següent parada se n'anem ara a Serra, a la Calderona, al Parc Natural de la Calderona. Diumenge a les 11 del matí se celebra una ruta teatralitzada Descobrir la planta màgica de Sangana. És una zona per a xiquets, per a disfrutar del teatre i de la natura. I per últim arribem a Alacant, l'última proposta. Primer veurem la previsió de Serra, també marcada per les altes temperatures. Temperatures màximes que arribaran als 20-21 graus. Això sí, les nits seran fresquetes. I ara sí, l'última parada la fem al Coll, on este cap de setmana és la Glòria Infantil. Ja van la recta final de cara a les festes de moros i cristians. I este cap de setmana també podran disfrutar d'un horatge marcat per les temperatures suaus, temperatures màximes que arribaran als 20 graus, també després de nits fresquetes, que marcaran els 6 o els 7 graus. Presència d'alguns intervals de núvols, però sobretot marcar la suavitat de les temperatures. Caixa Popular t'ha oferit la proposta per al cap de setmana.